Tothom té gravada la dura imatge d'un llançament, les activistes posant el cos, la comissió judicial arribant per executar-lo i el desplegament policial. Però com s'ha arribat fins aquí? Què ha passat perquè una persona o una família en situació de vulnerabilitat sigui expulsada de casa seva? Al final del recorregut és un jutge o jutgessa qui dicta l'ordre de llançament i una comissió judicial qui l'executa. Per tant, en aquesta directa parlem del poder que té el poder judicial. Almenys fins al 31 de desembre d'enguany hi ha vigent una moratòria estatal que hauria de permetre aturar els desnonaments sempre que hi hagi famílies en situació de vulnerabilitat econòmica, però tot i així els jutjats no sempre l'apliquen. Els col·lectius pel dret a l'habitatge estan acompanyant famílies que estan perdent el seu habitatge a causa d'una aplicació arbitrària i restrictiva de la moratòria estatal. Si creuem dades del govern català sobre informes de vulnerabilitat i dades del Consell General del Poder Judicial sobre llançaments, podem concloure que la moratòria només ha ajornat el 24% de tots els llançaments efectuats durant 2024. Dit d'una altra manera, que 3 de cada 4 llançaments s'han executat. I per quines raons el Poder Judicial no aplica la moratòria de desnonaments? En primer lloc, no és fàcil superar el laberint de tràmits que cal recórrer en un moment d'estat de xoc on s'ha de recopilar molta informació, molta documentació i presentar-la. A més, el que pot passar és que després el jutge consideri que aquella informació, aquella documentació és incompleta i dicti ordre de llançament. En segon lloc, hi ha jutges que no apliquen la moratòria si no es demostra que l'origen de la vulnerabilitat econòmica és la Covid o que la pandèmia va agreujar la situació. És el cas d'una família de Barcelona que percep 400 euros al mes, però el jutge considera que la seva vulnerabilitat és anterior a la pandèmia i, per tant, ha dictat dia i hora de llançament. En tercer lloc, hi ha lletrats que reactiven ordres de llançament si l'administració pública no garanteix una alternativa habitacional. També hi ha persones com el veí de Barcelona, Juanjo Hernández, que deixen d'encaixar en la definició de vulnerabilitat. Aquest veí va estar protegit per la moratòria durant 3 anys fins que un petit canvi en les seves circumstàncies econòmiques l'han exclòs i ha estat sotmès a una data de llançament. El poder del Poder Judicial arriba fins al dia del llançament a la porta del domicili, on serà la comissió judicial qui decidirà si executa o ajorna el llançament. El 2024, 11.900 famílies van ser desnonades als Països Catalans i ara n'hi ha moltes altres que no poden fer front a uns preus pels núvols que estan sotmeses al criteri judicial. I què passarà quan acabi la pròrroga de la moratòria de desnonaments a finals d'any? És possible convertir-la en una norma estructural i que se'n faci una aplicació garantista del dret a l'habitatge?